Protesta a Madrid per la falta d'arena en els municipis al sud de la Safor. Una àmplia oferta turística de la Safor en Fitur. Les costes en extinció sí que tenen solució. Amb eixe lema, milers de persones es manifestaran demà a Madrid en defensa de les platges i allí hi haurà una gran representació de la comarca de la Safor. Associacions, veïns, residents en el nostre litoral i representants polítics estaran en esta cita que arrencarà a les 12 del matí a la Puerta del Sol i culminarà davant del Congrés dels Diputats per a exigir a les administracions estatals solucions immediates per a la recuperació i protecció de les platges. S'espera una gran manifestació amb persones que arribaran des de diferents punts de la geografia espanyola i a la que s'han sumat els ajuntaments d'Oliva, Tavernes, Piles, Miramar, Bellreguard, Guardamar i Daimús, que han posat autobusos gratuïts per a tots aquells que vulguin acudir a la capital d'Espanya. Precisament en una data en la que es complixen 3 anys des que el temporal Gloria, el més devastador d'estos últims anys, va arrasar gran part del nostre litoral, edificis de primera línia de platja i passejos marítims inclosos. A Oliva, l'alcaldessa Yolanda Balaguer ha mostrat el seu suport incondicional als veïns als que acompanyarà en esta cita de Madrid. Yolanda Balaguer recorda que des del consistori sempre s'ha treballat en defensa del litoral i són molts anys de treball que porten en esta lluita per evitar que esta regressió afecti els habitatges. L'alcaldessa d'Oliva ha apostat per una defensa natural del litoral i no pels abocaments d'arena. D'eixa manera, defensar les actuacions de conservació de les dunes amb Posidònia com a sistema natural de protecció de platges. Nosaltres sempre estem darrere de que és millor utilitzar els mitjans que n'hi ha, que natural ens aporta el que és el medi ambient, com pugui ser aquesta Posidònia, que és la que ens aboca a la vorera i que és la que en un tractament, igual que varen fer en la tormenta del Glòria, fent un tipus de mescla en la mateixa arena i dessecant-la conforme cal, es varen fer unes barreres naturals per a regressió de lo que era la zona de l'arena. També Tavernes, una de les grans damnificades, serà present en esta cita. L'objectiu és reivindicar una solució raonable, efectiva i que s'execute com més prompte millor, com ha afirmat el primer tinent d'alcalde Josep Llàcer. El regidor ha ressaltat la importància d'esta unió de tots els afectats per a fer-se sentir amb més força i que el govern central actue per a no quedar-nos sense platja. D'igual manera, en representació de les platges del sud de la Safor s'ha pronunciat l'alcaldessa de Miramar, Pilar Peiró. La socialista reclama al Ministeri que prenga consciència del greu problema que suposa esta falta d'arena que perjudica el motor econòmic, que és el turisme. La regeneració de les platges necessita una solució definitiva. Demà es concentraran a les portes del Congrés milers de persones procedents de tota Espanya per a realitzar aquesta crida i també estarà molt ben representada la Safor. Es tracta d'una convocatòria de la plataforma Som Mediterrània que una vegada més demanaran una solució definitiva per a la pèrdua d'arena de les nostres platges i no els trasbassaments promesos. I és que aquesta concentració arriba un parell de setmanes després que, com ja els avançaven des de Telesafor, demarcació de costes s'ha xatret a licitació un projecte per un valor de més de 15 milions d'euros per a la regeneració de les platges al sud de Gandia. En aquest projecte, que està en període d'al·legacions fins al 15 de febrer, encara que es plantegen diferents alternatives, finalment s'opta pel trasbassament d'arena del fons de la mar, una solució que seria transitòria i que des dels veïns afectats no estan disposats a acceptar. I és que, com comentava Javier Cremades, president de Salvem les Platges al sud de Gandia i membre de Som Mediterrània, en el mateix projecte s'especifica que... Ha quedado demostrado que estas soluciones de aportación, de solo aportación de arena, este tipo de soluciones no solventa el problema actual de la costa valenciana. Uh-huh. Es decir, eso es una solución que s'ha pres ya en altres ocasiones. En l'any 93 han hagut varias aportaciones. Y, sí. Y no... Es decir, está pasando en Tavernes. Sí. Veiem las aportaciones que han hagut desde este estiu y son partes de... Segons Cremades, el problema de la pèrdua d'arenes es deu a la construcció d'espigons com el del port de Gandia o la desembocadura del Xúquer que afecta a Tavernes. Per a aquesta associació, la tercera alternativa que planteja costes, la construcció d'espigons o esculls paral·lels a la platja, seria molt més efectiva. Així, la tercera alternativa
que és la que el projecte diu que tècnicament pot provocar que inclús augmente la platja, val? Són unes barreres que posen a 170 metres de distància de la platja, de l'arena, sí. I així parla de 3-4 espigons paral·lels a la costa. Val? Però esa seria la solució, la millor, la definitiva per a frenar definitivament la erosió? Diu l'empresa d'enginyeria diu que això és la millor de totes. I hauria que clavar-se en la ment d'eixos tècnics, o eixe, bueno, d'eixos tècnics que decideixen que com és la solució d'aportació soles d'arena és la més econòmica, prevaleix sobre la més efectiva. Així és. En un error garrafal. Aprofitar el turisme de muntanya per a impulsar el turisme gastronòmic. Villalonga ha presentat en Fitur la seva oferta de naturalesa amb sendes o rutes per a experts, com la del cim de la Safor, o altres per a gaudir en família. Però amb l'objectiu que aquelles persones que arriben es queden per a conèixer la cuina local i els plats típics. Però també hi ha altres municipis de la comarca de la Safor que mostren la seva oferta turística a Fitur. És el cas de Daimús, Miramar o Guardamar, amb la platja com a bandera. I més a l'interior, la Font d'en Carròs, que ofereix als seus visitants el patrimoni històric i cultural. Guardamar iniciarà en breu l'execució d'un centre polivalent entre el casc urbà i la platja, per a albergar l'escola de música o l'oficina de turisme. Per la seva part, Miramar presenta en la Fira de Turisme la seva oferta de festes, gastronomia i platja familiar, mentre que la Font continuarà apostant per la recuperació del castell del Rebollet i les muralles del Rafalí. I en nom de tota la comarca ha acudit a Fitur la Mancomunitat de Municipis de la Safor. L'ENS comarcal segueix en la seva aposta pel turisme intel·ligent i amplia els seus horitzons amb projectes d'àmbit comarcal, però pensant sempre a buscar noves experiències que capten el turista. La marca de la Mancomunitat, Safor Turisme, ha presentat a Fitur la revista turística digital que naix amb l'objectiu de promoure recursos dels 31 municipis de la comarca. La Mancomunitat reforça d'esta manera la seva aposta per la digitalització, com ha comentat la presidenta de l'ENS comarcal, Assunta Domínguez. Estem parlant d'aconseguir que la Safor, Valldigna, siga una destinació turística intel·ligent. I això, que és una proposta molt engrescadora, partix d'una important base tecnològica, ja sabeu, a través d'una app que es descarrega en el smartphone, en el mòbil, poder accedir als recursos dels 31 municipis que integrem la comarca. El candidat a l'alcaldia de Gandia per el Partit Popular, Juan Carlos Moragues, ha avançat tres mesures del seu model turístic en Fitur. El Popular ha explicat l'aposta per un bus turístic que connecte platja i ciutat, l'arribada de competicions nacionals i internacionals en l'arena de la platja de Gandia i la instal·lació d'un recinte permanent per a festivals i concerts també a la platja de Gandia. I així, al costat del turisme de Gandia, que és un sector clau i estratègic per a la nostra ciutat, i tenim que fer moltes coses, perquè la platja la tenim morta i tancada durant mig any, tenim que fer moltes accions, activitats, adoptar moltes mesures en la línia de dinamitzar el nostre turisme. Després de la celebració del passat cap de setmana del Porrat a Oliva i Beniopa, li arriba el torn des d'avui divendres fins al diumenge 22 de gener a Benirredrà. Esta festivitat tradicional i popular se celebrarà de nou ja amb normalitat i plenitud després d'uns anys de dificultat per la pandèmia sanitària. Un Porrat que, encara que se celebra a Benirredrà, col·labora de ple l'Ajuntament de Gandia en la seva organització. És per això que l'alcaldessa de Benirredrà, Elena Blanco, ha agraït l'ajuda de Gandia per a poder fer realitat un any més el Porrat, ja que assegura que per a ells és més difícil perquè no tenen el personal del que disposa l'Ajuntament de Gandia. Blanco ha incidit en un detall de la programació molt tradicional que es farà el diumenge, com és el menjar popular de cassoles d'arròs al forn. Agradecer siempre al Ayuntamiento de Gandía la colaboración y el buen entente que tenemos en organizar un acto que realmente para nosotros es dificultoso porque no tenemos el personal que ellos tienen, y por ello agradecemos muchísimo la colaboración y la mano que nos echan para ciertos aspectos que el municipio no tiene recursos para hacerlos. Yo voy a acabar para decir a todo el mundo de que os esperamos allí en el pueblo. Entre altres qüestions, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha explicat que s'han preparat visites guiades per a conèixer la història i arquitectura de l'ermita de Benirredrà. Es plenen, la tònica és que així està sent, com abans de la pandèmia. De fet, hem preparat visites guiades per a conèixer la pròpia història de l'ermita
i la seva arquitectura, en les que convidem a tots els veïns de la comarca a participar, perquè venen de tota la comarca. Aquestes cites ja sabeu que són un punt de trobada de referència per a tots nosaltres. 3 anys esperant que ben bé paguen la pena, i als que hem respost amb espectacles itinerants, dansa, concerts, tallers lúdics, jocs de carrer i exposicions. La regidora de Festes Populars de Vinaredrà, Sílvia Climent, ha destacat el tardeo que s'ha preparat en la carpa per a que els assistents puguen gaudir de les activitats resguardats del fred hivernal. Estem en un nou porrat que ja tenia moltes ganes, la veritat, i res, a nivell de programació, sobretot destacar les paradetes que van a ficar, tot el que és el teixit associatiu de Vinaredrà, que tenim moltes ganes d'eixir al carrer i de mostrar i de fer activitats. També destacar del dissabte l'associació de ball de dansa del ventre de Vinaredrà, que eixiran pels carrers del poble a migdia. Poden descarregar-se la programació del porrat de Vinaredrà en la web radiogandia.net. La música de les nostres bandes, la tradicional, la valenciana, en definitiva, la de la nostra cultura i patrimoni, torna a ser la protagonista als carrers de Gandia i ho fa en un nou cicle de A la banda de la música. Una activitat que naixia gràcies als pressupostos participatius de 2021, però que s'ha consolidat gràcies a l'èxit de la iniciativa. El cicle de tardor dona pas al d'hivern, que s'estrenarà este dissabte i que es prorrogarà fins al pròxim 11 de març. Una aposta musical que, a més de donar protagonisme a les bandes de música, serveix per a dinamitzar el centre històric. L'espai que vam decidir portar, que va ser la plaça de l'Escola Pia, també s'ha demostrat com un espai molt interessant per a les bandes, que dinamitza comercialment i a nivell d'hostaleria a una zona que necessita d'activitats. Hem de dir que estem buscant també alternatives a la Casa de la Cultura, que ja de per si té una saturació de programació molt gran, i ens hem trobat que aquesta plaça de l'Escola Pia és un molt bon lloc per a realitzar aquests concerts. Un centre històric amb una plaça Escola Pia que ha sigut un gran descobriment per a aquestes activitats que ixen de la Casa de la Cultura o del Teatre Serrano, que ja compten amb un ampli ventall d'activitats. Propostes que han agradat molt no sols a les 3 bandes de música de Gandia, sinó a les de tota la Safor i la resta de la comunitat valenciana, és qui ja han mostrat el seu interès a Vicent Mengual, coordinador de A la banda de la música. I en la programació d'hivern que tenim, a banda de les 3 bandes de Gandia, venia a Sant Francesc de Borja i el Grau, que òbviament són, diguem, l'eix troncal d'aquest cicle, perquè al final la proposta naix de la ciutat i com a part de ciutat tenen que ser les principals protagonistes, venen bandes d'altres indrets de la comunitat valenciana. Un projecte que no sols parla d'un concert, sinó d'una cosa tan valenciana com un passacarrer. Per fi, després d'una setmana on s'ha parlat de tot menys d'esport, torna la jornada futbolística i també la de bàsquet a este cap de setmana amb molta emoció i molts objectius per aconseguir. En el futbol, el Club de Futbol Gandia juga el diumenge a les 12 del migdia en el Javier Marquina front al Castelló B, filial de l'equip castellonenc, que intentarà arribar a este partit amb les millors condicions, i és que ve de vèncer 0-2 al Patacona i està en la zona baixa de la taula classificatòria. Per la seva part, el conjunt blanc i blau, dirigit per Adrià Ferrandis, també buscarà la victòria per a no separar-se en excés dels jocs que donen accés a la promoció d'ascens a segona ref. Ja en regional preferent, la Unió Esportiva Castellonense rebrà en el municipal Antonio Escuriet a la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna el diumenge a les 15:45, i el Promeses de Sueca en el municipal Antonio Puchades rebrà al Club Esportiu La Font el diumenge a les 4:30 de la vesprada. Ja en bàsquet, el Proinvent i Unix pel Bàsquet Gandia sols té entre Sella i Sella buscar la 10a victòria consecutiva. Serà el diumenge a les 6:30 de la vesprada front a l'Èsset Ontinyent, equip de la zona baixa de la taula classificatòria del grup EB de la Lliga EVA, però que encara no coneix la derrota jugant com a local. Per tant, partit important per a seguir estant en la part més alta de la taula i, a més, tenint eixa diferència de victòries front al Cercomosa Molina Bàsquet, segon classificat.